jo no li faré mai una guitarra i un micro i jo tota sola. Per jo és buidíssim això. O sigui, a mi m'agrada això, fer les cançons en conjunt, amb les altres. I com que ens entenem bastant, doncs... Jo des que varen deixar de tallar en pujar per sola volia un grup, però com que aquests dos estaven a ser puta bolla i passaven de tot. Fins que en Daniel no... Sí, fins que en Daniel no va dir, vinga, ara sí. I vale, ara sí. Clar, perquè van començar amb Corre Gomorra, després vaig començar amb Saïm, massa activitat, després també tot amb en Roger... Vull dir que tenia com a 70 grups en els quals si ho juntaven la feina i estudi, doncs un poc mal de fer compaginar-ho tot. I suposo que quan van tenir un moment, doncs ho van fer i ja està. Sí. I després van afegir en Carlos i... Bueno, i ara fa un any, no? Sí. Jo tocava a Camego, o sigui, tocava pel meu compte, feia potser 10 anys que havia tingut un grup així de versions amb col·legues i tal, però tocava pel meu compte a Camego i un dia la Natàlia va contactar amb jo, m'ha dit, ei, tenc un grup, no sé què, si voldries participar tocant el bas i jo. I quan vaig veure que era Anita, jo els escoltava d'abans i vaig dir, no, tot i que no sigui el meu instrument principal, vaig dir, no puc perdre aquesta oportunitat. Sí, n'hi ha un pot de... O sigui, en Carlos ha entrat tard. Havia entrat de bones i primeres, però com que som un poc tontos, doncs ha entrat després. I els feim entre tots. Si deia que puguis tenir la dus un dia en un local i el provem i ho fem entre tots. Sempre primer. Sempre música, sí. Sempre primer ets música, després melodia, pot ser que comença amb una melodia, però la lletra sempre és global, res. Sí. Això, sempre que fem un disc, això m'agrada que sigui, al final, materialitzar-lo i tenir-lo en les mans, trobo que està guai, tot i que la gent té molt. Tanca una mica del procés. Si amb altres grups he fet discos que no surten en físic i queda com molt de l'aire tot. Això tanca una miqueta. Sí. Jo per allò ho tanco i ho veiem complicat, perquè fer un vinil costa molt del pes. Jo per allò no hi he fet vinils, o sigui, clar. Per exemple, per això... Bueno, vull dir que no tenim el pressupost com per destinar-ho i hem de fer com molt d'esforços i jo per allò que van, és a dir, ja el procés quan publiquem el disc, encara que sigui tancat. Digital, no? Sí, jo per allò ja, aquí ja hem fet tota la feina que havíem de fer. Clar, i si tenim la sort de poder-ho... O sigui, treure en vinil i CD és molt guai. Exacte. És increïble, el Gervera que fa molta pasta. Jo després sí mateix, ara sí que els acabam venent i això, perquè també està supeditat a que nosaltres toquem molt i que es posa-lo i tal, i que aquí sigui, i que la gent ho pugui comprar en directe, i que sí que el fet de tocar molt en directe pues, fa això, que podem anar venent vinil, que també és un sistema de finançament i vull dir que també està bé. Sí. A mi m'és igual si m'agrada o no, això m'és indiferent. Vull dir, hi ha coses que no m'agraden, però m'agrada que estiguin fent música. O sigui que per jo tothom entra. Mentre no siguis un puta fals i te tiris un rotllo, que aquests fan paresa. Però tots els altres, si ho fan en llanes, jo per jo, podrien ser infinits. Sí, si la música és honesta. Sí, Ja, sí, total. Molt mal de fer, si no, nosaltres justament hem tingut sort i podem assajar, ja els pares tenen hora viva, i tenim un lloc, no som ningú. Però és veritat que si no tenen recurs, aquest recurs, vull dir, és molt mal de fer. Jo, per exemple, un grup referent que fa, bueno, ja hem de treure el segon disc, ja no fa Nadal, ja que és el que a mi m'agrada sentir, una cosa fresca, vull dir, honesta, que simplement se fa música per fer música, no com un mitjà per tenir estatus ni popularitat ni res, no? Simplement jo, per jo, és el grup que diria que m'agrada que hi sigui i em toca molt bé.